pel dret a decidir el nostre futur. Quines infraestructures volem? Quines universitats volem? Quin marc de treball volem? Per acabar amb la precarietat. No cal defensar obvietats. Construïm la societat valenciana que volem i el món que volem. Estic farta de viure en una nació ocupada, políticament sotmesa, econòmicament espoliada i ideològicament colonitzada. Pau i llibertat és el que busquem a les nostres terres, País Valencià. Vull que el nostre valencià, el català de totes i tots, s'aprengui i es parli, que siga llengua oficial del nostre país. Un orgull ben gran és ser valencià i saber gaudir de la nostra llengua. Prou de retallades que atempten directament contra l'educació que reben els més menuts. Amb agraïment a Jaume Sastre per fer la vaga de fam. Des d'ací volem enviar-li tot el nostre suport. Endavant! Tots els esforços d'ara i abans, perquè tot el que lluitaren els nostres iaios i iaies no quede a l'oblit. Reivindiquem els drets que ens pertoquen. Tots parlem igual i ningú ens entén. Som ben diferents, som País Valencià. Acabem les injustícies, saqueig, corrupció, ofec econòmic i decadència contínua. El capitalisme ferotge provoca la precarització de la població per tal de salvar els bancs i carregar-nos el deute. Volem decidir sobre el nostre propi cos, sobre aquest sistema patriarcal que determina els cànons de bellesa inassolibles i plantar cara a la reforma de llei d'avortament. Vull decidir com m'expresse, amb solidaritat, amb totes les i els joves que han opinat a les xarxes socials i han sigut condemnats a anys de presó. Per gaudir dels nostres encerts i aprendre dels nostres propis errors. Què direm als nostres fills i filles quan ens pregunten què feien mentre es carregaven els nostres drets? Necessitem un estat per a no deixar d'existir com a poble. Estem creant espais de debat i d'organització per expressar la problemàtica dels governs. La plataforma planta cara per aconseguir un futur lliure, digne i socialment just pels governs. Creiem que hi ha altres alternatives millor que les càrregues de pilotes de goma contra els manifestants. Volem decidir que no es facin emmudir. Ser independent és el que busquem. Sempre defendrem ser País Valencià. Som representats per un sentiment al que anomenem la quadribarreta. Per instint de supervivència i per lògica, volem decidir. Volem fer país i que el poble trie lliurement les seues interdependències i gestioni els seus recursos. Volem recuperar la dignitat i veure com un país aconsegueix el que es mereix, la llibertat. Volem que tingues algo ben clar, visca el País Valencià. Perfecte, ¿ya está? Matemáticamente sin explicación. Espera que n'hi ha mogolló de música i no ja estic. Una altra volta. Som el futur!